utilitzar treure turistes com es fa a la regió francesa de Borgonya o a la Toscana italiana. Aquest és l'objectiu del Wine Days Mallorca, oferir una oferta turística interessant i desestacionalitzadora a la qual participi tothom. Vol potenciar l'enoturisme, que és una cosa que ja està inventada, però que la nostra comunitat encara no tenia una iniciativa, no? Pensam que tenim un vi de qualitat, que té força, perquè si no tens un vi no pots promoure un enoturisme. No només ha de ser una iniciativa del que podríem dir el govern balear o del que podria ser la Federació Hotelera, sinó que tots els ajuntaments, des del nostre poquet cafè, pues, a posar aquest granet d'arena perquè també puguem oferir als nostres visitants pues, que hi ha una Mallorca d'interior que és molt interessant i que també se pot venir a visitar. Vine Salem va acollir ahir la inauguració d'aquesta primera edició, per davant una setmana durant la qual es faran diverses activitats relacionades amb el món del vi i també de la gastronomia. Una de les activitats estrella és la Fira Wine Days, que es celebra des d'ahir a la plaça de l'Església de Binissalem i que encara es perllongarà fins avui al vespre. 13 bodegues de la denominació d'origen Binissalem i una representant de la regió alemanya del Palatinat ofereixen els seus millors productes. Aquest esdeveniment és una gran idea. Aquí a Mallorca hi ha moltíssims turistes alemanys i és una gran oportunitat per donar a conèixer els vins mallorquins. Per davant, tota una setmana per poder conèixer més sobre els vins Binissalemers.